Jo soc la Tana Serra, he sigut mestra durant 40 anys i vaig tenir el goig de poder muntar l'Escola Vila Olímpica. Vaig començar a l'Escola Vila Olímpica l'any 1996, que la directora era la Rosa Maria Ramírez i jo era la cap d'estudis. Vaig ser-ne cap d'estudis molts anys i al final vaig acabar sent directora. Ara estic jubilada, però a hores d'ara encara mantinc un contacte bastant estret amb l'escola perquè és gairebé com una criatura per mi. Nosaltres vam començar l'escola amb nens de I3, I4 i I5 l'any 96. Amb la SIGACS vam començar l'any 2002, que els nostres nens més grans encara no estaven a sisè, estaven a cinquè. Des del començament a l'escola el que vam voler i es continua volent és que l'educació dels nens, sigui educació formal o educació informal, tingui tota un comú denominador i uns mateixos valors i una mateixa manera d'entendre què vol dir educar i que creixi una criatura. Aleshores, en aquells moments, tot i que les activitats extraescolars estaven muntades pel que llavors en dèiem AMPA, que ara se'n diu AFA, l'equip directiu sempre col·laboràvem amb l'AFA amb l'organització d'aquestes activitats. Aleshores va arribar la SIGACS a l'escola. La SIGACS era una escola que començava i per nosaltres això gairebé era una garantia, perquè nosaltres també havíem començat. Començar una escola és un goig i és té uns aspectes positius que estan molt vinculats amb l'emoció i amb el repte que significa. I aleshores per això vam triar la SIGACS. La prova és que vam començar el 2002, estem al 2024 i la SIGACS continua. El que puc dir és que pels nens i les nenes hi havia bastants nens, i ara no ho sé com està, hi havia bastants nens i nenes de totes les classes que feien teatre. O sigui que era una activitat que tenia un pes específic. Els nens tenien ganes de fer teatre. Aquest teatre que feien amb la SIGACS tenia una corretja de transmissió amb el que era l'escola. Perquè quan ells de vegades havien de preparar esquetxos o havien de preparar petites representacions, havien de fer petits papers, moltes vegades ens demanaven al migdia, a l'hora que no dinaven, a l'hora de pati, diguem-ne, ens deixeu la classe per poder assajar i si hi havia possibilitats, això. És a dir, que ells això ho tenien a dintre i els hi agradava fer-ho. O fins i tot de vegades hi havia grups que no eren estrictament d'un nivell, sinó que barrejàveu nivells i aleshores ens demanaven si els d'un nivell podien anar amb els de l'altre per poder fer aquests assajos. Clar, hem vist nens, i fins i tot això ho havíem comentat amb alguns mestres, algunes mestres de teatre, nens que potser dins del grup i en un espai més acadèmic eren com més inhibits, i en canvi a l'espai de teatre es desinhibien. I aquesta informació, diguem-ne, a nosaltres també ens era útil. D'altra banda, a l'escola, a sisè, cada any es fa, per la Castanyada, els de sisè organitzen una obra de teatre que mostren a tota l'escola. Que les obres es van repetint, la Ilíada, la Volta al món en 80 dies, ara no recordo quin altre. I es passen pràcticament tot el mig setembre i tot l'octubre preparant aquesta obra. Clar, els nens i nenes que han fet teatre a la SIGACS, que n'hi ha que porten anys fent-ne, doncs clar, tenen unes habilitats i moltes vegades són els que ocupen els papers protagonistes, perquè ho volen i perquè tenen l'habilitat de fer-ho. Per tant, sí que es veu aquest fer teatre que repercuteix en com els nens són a l'escola. I hi ha una cosa que per mi és important, també, i és que els ocupa de vegades en fer coses diferents en el temps lliure.
O sigui, el teatre és una ocupació més, ocupació en el bon sentit de la paraula, a l'hora del seu temps lliure. Jo sóc una mica rampelluda. I un bon dia vaig pensar, si els nens i nenes fan teatre, per què no fem els mestres, no? Aleshores vaig fer un sondeig amb mestres de l'escola a veure si s'animaven a fer un grup de teatre. Vaig trucar a la Lídia i li vaig demanar a la Lídia que si ens podia buscar un professor de teatre. Això devia ser cap a l'any, no recordo bé, 2005, 2006, una cosa així. Vam estar un curs i mig fent teatre amb l'Ivan Campillo. Per mi va ser una descoberta fantàstica. Jo mai a la vida abans d'aquesta situació havia fet teatre ni després n'he tornat a fer, tot i que no és per falta de ganes, perquè em va agradar moltíssim. I aleshores per mi va ser un descobriment en el sentit en què, bé, els mestres sempre tenim una mica d'actors, perquè cada dia ens posem davant d'una classe que ens mira i que ens escolta i que de vegades ens admira o de vegades ens detesta. Vull dir que una part jo crec que la tenim, però hi ha una altra part que no la tenim, que és el fet de posar... O sigui, nosaltres davant de la classe som sempre nosaltres, o sigui, jo soc la Tana, encara que soc la Tana fent mates, que és el que més m'agrada fer, però també soc la Tana fent plàstica. Però clar, quan fas teatre no ets la Tana, ets una altra, i aquest és el punt que a mi més em va apassionar. Més em va costar perquè l'Ivan al començament, el primer sketch que va fer em va donar un paper que no em va resultar difícil posar-m'hi, però el segon que em va donar, que a més ens els adjudicava sense cap mena de discussió, jo li vaig dir, això no ho podré fer, i em va dir, però tu què estàs fent aquí? Teatre, no? Doncs fer teatre vol dir poder-te posar dins d'un personatge que està molt allunyat de tu. I va ser un gran descobriment, I, bueno, la prova és que fa poc he escrit una novel·la i he capturat moltes de les vivències que vaig tenir en aquesta petita experiència fent teatre.